Hola, bon dia. Em dic Maribel Fibla, del restaurant Casa Ramon. Estem a les jornades del llangostí i, com ara farem avui, farem un plat amb llangostins i espardenyes saltejats. És un plat molt fàcil de fer i molt senzill. Aquí tenim per fer el plat, tenim els llangostins, tenim les espardenyes que estan netejades, pebre roig, all i julivert i una miquetilla de sal, molt poqueta. Ficarem un raiget d'oli i ficarem els llangostins. El plat és de molt poca cocció, però és un plat també sabrós perquè agafa el sabor del llangostí i l'espardenya. Ha d'anar tota la vegada, perquè igual l'espardenya que el llangostí no necessita molta cocció. És important que el llangostí, o quan tinguéssiu la paella, si el feu la paella, que li anéssiu donant voltes, perquè l'espardenya, en companyia de l'all, deixa una gelatina que després queda un plat molt bo. Ja li podríem ficar el pebre roig, una mica de pebre roig. Bé, doncs ara aniríem a emplatar el plat. En aquest cas, l'adornaríem amb una miqueta de julivert i ja tindríem el plat preparat, de llangostins en espardenyes. Bueno, amb la fideuada d'abans i això, dinaríem, soparíem, jo és que ho tornaria a fer tot ja, perquè escolta una cosa. I repetiríem. Quina gana. És que, a més, els llangostins entren sense tenir gana.